La Galop de Balaguer ha estrenat versió per a cobla aquest dissabte en el marc de la trobada escolar del Saltem i Ballem que s'ha fet a l'Avinguda dels Països Catalans de la Noguera. Aquesta festa infantil ha comptat amb la participació d'escoles vingudes d'arreu de les Terres de Ponent. Això ha estat possible perquè enguany els tallers escolars de sardanes del Pla Saltem i Ballem presentaven com a novetat el fet d'incorporar la Galop de Balaguer com a segona dansa a totes les escoles participants. La musicació per a 11 instruments ha anat a càrrec del compositor Dani Gasulla i l'encarregada d'estrenar aquesta versió inèdita ha estat la Bellpuig Cobla, que ha actuat acompanyada del grup d'animació Pacasol 3, presentant un espectacle conjunt, el Gira Gira. Jo crec que avui és la data de la consolidació de la Galop. La Galop fa 4 anys, 5 anys que es va recuperar, el 2017, però fins ara s'havia ballat només amb un acte molt concret, que era la festa medieval, la festa de l'Arpia. I ara el que han fet és traure la Galop de l'Arpia i dir, no, és que la Galop la podem ballar qualsevol dia, en qualsevol àmbit. Segona cosa, a partir d'ara la podrem ballar amb cobla, per tant amb una formació d'11 músics, amb tota la riquesa musical que suposa aquest arranjament que hem estrenat avui. I tercera cosa, ja no només la ballem la gent de Balaguer, la Galop la ballen gent d'arreu de Ponent, perquè avui hi havia gent de Cervera, gent d'Agramunt, gent de Lleida, gent de Linyola, gent de Bellvís. La festa escolar del Saltem i Ballem se celebra anualment i és de caràcter itinerant. Aquest any s'ha fet a Balaguer coincidint amb la capitalitat de la sardana. A la trobada, a més de la Galop de Balaguer, també s'hi ha ballat sardanes i s'ha fet el lliurament d'obsequis i records a les escoles participants. El d'aquest dissabte és un dels actes dins de la programació d'actes de Balaguer, capital de la sardana. Estem molt contents perquè s'esperava pluja, i al final ho han pogut fer el seu emplaçament, han pogut fer aquesta festa superxula, el marc és idoni, el fet de que no hagi fet sol també ha fet que no fes la calor que hagués fet si no, i ara encara estem en plena festa i tots els nens i nenes jugant aquí amb aquesta dinàmica d'activitats i de ball i de festa que proposen la gent del Gira Gira, que és aquest espectacle que fusiona la música d'arrel amb l'animació infantil. És una aposta superinteressant que han volgut incloure amb aquesta festa escolar que és la festa de la trobada del Saltem i Ballem infantil.